No sé si l'han ballat mai el twerk, però segurament que potser després d'explicar-lo lo sonarà d'alguna cosa. La veritat és que, si ho digués Maia, diria això és un ball de joves, o de molt joves. Però bueno, de seguida ho descobrirem perquè teníem amb nosaltres a Tatiana Subirats. Tatiana, podem dir que és de les poques aquí a les Terres de l'Ebre que ensenya a ballar el twerk. Tatiana, benvinguda aquí a l'Estet de Magallanes. Què tal, com estàs? Hola, Lluïsa, benvinguda. Home, m'agrada molt que estiguis aquí. Tatiana mos arriba des del Sway Dance Studio, però també em dediques monitora al Centre Esportiu del Tebre. Vull dir que no només fas, te dediques al twerk, Tatiana. Sí, a part de dedicar-me al ball, també soc instructora i monitora al Centre Esportiu del Tebre. I abans d'arribar al twerk, tu fes el ball? Sí, he fet tota la vida ball de saló. Ball de saló. Sí, des de petita. I com arribes al ball de disc, de seguida sabies que volies, que t'agradava això del ball o com va una mica? A veure, amb això del ball sempre m'ha agradat. Des de petita sempre ballava pel menjador i sempre que ficava en música jo ja em menejava i tal. I bueno, i va sorgir la idea del ball de saló a l'apuntar-me a una activitat extraescolar a l'institut. I bueno, la professora que tenia en aquell moment va veure que era bona i tal i em va dir, bueno, i comencé amb ma mare, i per què no vas al món de la competició i això? I bueno, hi vaig estar bastants d'anys ballant a nivell de competició, voltant per tot arreu i això, fins que va arribar un punt que diguéssim que va ser el trencament quan vaig tenir un accident que vaig patir en moto, no res de l'altre món, però va ser suposar com una pausa. Vas tindre que parar, no?, una mica de tot el que portaves fent. Sí, vaig parar entre la crisi i tot econòmica, ho vaig deixar una mica el ball a banda. I el cuquet sempre el tenia per dins, saps? És a dir, he de fer alguna cosa de ball perquè si no, no soc jo. I buscant, dic, a veure, vaig actuar i això, em va llamar molt l'atenció el twerk. I vaig dir, doncs per què no ens enfoquem aquí? Dic, no necessito parella de ball, fer-ho tot sola, tinc les hores que jo disposo. Però és un món totalment diferent del que venies per estar, perquè clar, pensem en el ball de saló, tot seriós, tot posat, no? I pensem en el twerk i és totalment diferent. Sí, canvia, més que res, doncs la nit i el dia. La vestimenta, els moviments, canvien molt, sí. Bueno, expliquem una mica d'on ve el twerk, no?, perquè és un ball d'estos, podríem dir, no sé si de tribus o bastant ancestral, no? Sí, el twerk provenix de les cultures africanes, molt concretament del Mapoupa, que és una dansa de fertilitat, que quan és època de les dones que estan fèrtils, elles fiquen els vestits com a més coloridos, en molts estampats, i la que meneja més bé el cul és la dona, diguéssim, més fèrtil. Més fèrtil, o amb més possibilitats de quedar-se embarassada, en aquest cas, claro. A més, també, a part de la dansa d'esta de fertilitat, a qualsevol festivitat, festa, el que sigui, sempre s'introduix el twerk. Llavors, a partir d'aquí, els esclaus d'Àfrica van anar als Estats Units, a Llatinoamèrica i a Brasil. I on realment ve els inicis del twerk és als Estats Units, a Nova Orleans. Molt bé. La cuna de la música en moltes coses i també del twerk. Podem dir-li al twerk el perreo? O és diferent una cosa de l'altra? No. Perquè estem pensant, perquè quan pensem en el perreo, pensem en un ball així una mica, no sé, no va dir brut, però no, i estem parlant d'una altra cosa. Sí, a veure, molta gent ho assimila els dos balls igual, però per a res són iguals. Per exemple, jo puc fer servir molts tipus de música, com el reggaeton, que també és utilitzat per al perreo, però no té res a veure. El perreo sigui, a més, la xica i el xic ballant com si estiguessin fent l'acte sexual, diguéssim. Però el twerk en si és totalment diferent. Tu balles per a tu mateixa i els moviments són de dissociar el culet. O sigui, és totalment diferent, no té res a veure una cosa amb l'altra. Com a disciplina física, déu-n'hi-do, és molt complicat i molt complet, perquè no és només l'aeròbic, sinó que has d'estar realment en forma. Sí, o sigui, realment, a part de menjar el cul, també has de tindre força a les cames, força als braços, als abdominals, o sigui, tinc molt de treball de traç físic. I tu dius menjar el cul com si fos fàcil, però clar, imagineu-vos, vaig només a menjar el cul, per malament que soni, però que és així, això és supercomplicat, Tatiana. Sí, és molt difícil. Jo quan ho vaig apostar per este ball, dic, porto tota la vida fent ball de saló, no em resultarà tan difícil com una persona que comença de zero. Però evidentment no té res a veure, o sigui, en tots els anys que jo havia ballat no té res a veure, començava jo de zero, de dir, com pot ser? Però és totalment diferent.
Bueno, que es necessita pues, això perquè, sí, com aquell qui diu, treballes tot el cos per a moure només, no, o insistir, sí, en una zona, en este cas, com és la del cul. Has estat fent cursets de twerk, tens alumnes, el que passa és que suposo que també la pandèmia també ha afectat. Sí, el nivell d'alumnes pues, ha baixat, normal, jo ho entenc, però sí, o sigui, ja he estat per diferents llocs fent classes de ball i ara estic pues, aquí a Tortosa, diguéssim. Molt bé. A l'Sway Dance Studio, sí, no? Que és on realment se fa twerk. Sí. Parlem del twerk perquè és una cosa bastant novedosa, tot i que sigui ancestral o històric. Sí. No és una d'aquestes disciplines que, per molt que es conegui, no l'està practicant tothom. No, relativament va arribar a Europa, no com a fet cultural, sinó perquè no venim de la cultura nosaltres. Va arribar a Europa per una russa, que es diu Fraules, l'any 2013. És a dir, és un ball molt, molt modern, que no fa ni 10 anys que està. I, clar, pues aquí una cosa és Europa en global i després pues, a Espanya. Suposo que 2013-14 ja va començar a arribar pues, aquí a Espanya. Molt bé. I a part de fer-lo una mica més popular aquí a les Terres de l'Ebre, també ho intentarem avui en la teva entrevista al programa, que prou m'ha costat de convèncer-la de que vingués, però hi ha altres coses, no? Tatiana, què tu vols fer pel twerk? Sí, per exemple, pues, que la gent sàpiga realment el que és el twerk i que vegi que no és un ball sexualitzat com està fent la gent, sinó que, tot al contrari, és un ball per empoderar la dona. Clar. Per agradar-te, per estimar-te i per a dir, pues aquí estic jo i per què no? M'apetís ballar el cul, pues lo ballo perquè vull i punto. Per a tu mateixa. Molt bé. I després també no hi ha un estereotip de dir, només xiques, no. Los nois també poden ballar i no hi ha una silueta. Perquè, claro, venim, lo que parlo, ve de les tribus negres, dels negres. Les negres, pues, tenen culs grossos. Jo soc primeta, tinc el cul petit. O sigui, no hi ha un... L'hauries de tindre més gros, Tati, per sí, ballar-lo millor. Jo pregunto, sí. no ho sé, pregunto, però clar, moltes vegades... Així... Clar, sí, com més gran el cul, claro, pues, més se mou el cul, més el vibreig i, claro, més se veu el moviment. Molt bé, però com tu dius, tens algun alumne, no?, en este cas masculí, que no només són dones, eh? Perquè encara que sigui l'empoderament sigui femení, en este cas també el pot ballar tothom. Quina és la dificultat que troben els alumnes quan arriben? A part de la que vas trobar tu, però tu, doncs ja veus, ets monitora, has ballat tota la vida, vull dir que suposo que estaves, però què és el que et diuen que és el més difícil del twerk? La gent el que li refrena molt és el que diran pel fet de ballar això. Senten molta vergonya. I a part també per els moviments també són molt difícils, claro, aprentar-los, o sigui, per a saber-los bé fer d'un principi costa, perquè o sigui, tot el moviment ve de la basculació de la pelvis, claro, al principi tu el que bascules són les lumbars. Clar. Els primers dies tens una miqueta de dolor a les... De dolor a les lumbars, però bueno. Però bé, o sigui, una vegada ja els pocs alumnes que tinc jo que fa temps que venen amb mi, s'han centrat en mi i tot, doncs, a poc a poc s'han anat soltant i després diuen, hosti, i per què no ho vaig descobrir abans o per què no em vaig apuntar abans? Una vegada ja trenquen la corassa, diguéssim. Com tu dius, està assimilat a altres balls no convencionals, no? Però una mica més. No sé si a casa, quan tu vas dir, vaig a ballar twerk, van dir, pues sí, després de ballar se lo diu, ara vull ballar twerk. No sé si van estar d'acord de seguida i... Home, quan ho vaig dir a casa, molt d'acord, no van estar, perquè em van dir, a veure, fill meu, en serio que vols aprendre això? I jo, pues sí, no sé, m'agrada, no? Ja tinc certa edat ja i, pues, m'haig de, pues... Especialitzar, no? Jo suposo que era una mica buscant l'especialització. En un ball modern, el ball de saló en la seva època va tindre molt de boom. Evidentment, ara continuem fent competicions i tot, però ja no és tant com abans. I, claro, jo buscava modernitzar-me i dic, a mi això sempre m'ha agradat, l'estil així sexy, posat i això. Home, clar, ho acompanya tot, són els moviments, però també té una roba, no? Tu veig que aquí estàs portant un top, després ho volem millor que en balli, però vull dir que ja hi ha roba. Ens costa poc avui en dia també fer tota una indumentària. Sí, bueno, el top que porta és de la companyia que perteneixo. Molt bé, twerk up. Twerk up, sí. Molt bé, perquè es vegi bé. I llavors, clar, s'ha de posar per ballar-lo, no? S'han de veure bé les anques, diria. Clar, és això, has de portar els pantalonets, doncs, curtets. I tampoc que no sigui una vestimenta molt cenyida, perquè si no, el moviment del glutis no es mou. Clar, no té la mateixa llibertat. Tindré llibertat. Que com sé que li vaig dir, tenia 20, però estem en horari, entre cometes, infantil, m'has de portar una roba, no diríem una mica recatada, perquè recatada no és, però no podies vindre tan destapada, no? T'he condicionat una miqueta en això. Sí. Però bé, no vaig bé. No, vas perfecta i guapíssima, com sempre. La gent que vulgui descobrir més, a part de l'entrevista, a part del que veuran ara, que també te toca sí o sí,
fer-nos una mostra de twerk. On et poden trobar? Com podem buscar? Per exemple, poden entrar a l'Instagram de l'escola, Suey Dance Studio, o al meu propi Instagram. Jo em dic Tati, en dos A's, en dos I's, 07. Allí podem veure els diferents vídeos que he fet amb els alumnes i... Molt bé, aquí està sortint també el nostre Cairo, en este cas te surt el teu Instagram per si la gent vol descobrir una mica. Últimament estàs fent vídeos molt xulos. Sí. I sembla que n'arribaran més, no sé si es pot dir o no es pot dir. Un, ara que estic preparant un vídeo per aquí uns dies, que este serà molt top, la veritat. Molt top. Tinc un filmmaker molt bo i quedarà un vídeo bastant... Com si fos un videoclip d'un cantant. Van per aquí els tiros. Van per aquí. I possiblement veurem a altres cadenes de televisió més avant? Sí, més avant, però això encara no puc dir. Encara no podem dir res. Però bueno, és allò de dir, sempre els dic jo, no deixéssiu de seguir a Tati a través del seu Instagram, com deia ella, en dos T's i en dos A's. En dos A's i en dos I's. En dos A's i en dos I's. En dos A's i en dos I's, perquè així anireu descobrint una mica com evoluciona tot. Però bueno, hasta fa no res també en tenies un en un edifici abandonat d'aquí de la ciutat de Tortosa. Sí, sí, que ho vaig gravar jo i dos dels meus alumnes, Ivan i Lluna, i bueno, vam improvisar, doncs jo tinc un trípode que em vaig comprar, el trípode estàtic, doncs ara grava tu, ara grava... I anàvem passant-nos el mòbil i l'anguis després, doncs el vaig editar allà com vaig poder. Molt bé. Sí, va quedar prou bé. Molt bé, doncs bé, jo el que volia és que la gent veigués el twerk o el descobrigués, jo el vaig descobrir a través de Tati, no com un ball d'estos prohibit o sexual, sinó al revés, com una disciplina realment artística, en aquest cas de ball, però que requereix molt de preparament físic, no? És a dir, que tothom ho pot fer, homes i dones, de qualsevol edat, i que al final el que fa és destacar això una mica, l'empoderament. Tati, jo ballaria amb tu, però primera, no en sé... Per tant, no quedaria bé i hi ha perill de fer-me mal, no?, en aquestes coses. Tu ballaràs tot sola, però jo t'ajudo. Sí. Què és el que mos ballaràs? Mos has preparat un... Sí, una coreografia, un petit trosset de coreografia, durarà aproximadament un minut, de la coreo de Que calor. Molt bé. Ara que ve la primavera i ve l'estiu. Sí, que calor. Tati, gràcies per haver vingut, t'ho dic perquè ara te llevaré el micro i quasi no et sentiràs. I te continuem, t'anirem seguint una mica a veure les teues passes i com evoluciona tot. Perquè la cosa promet, eh? I molta atenció al twerk, perquè mos agrada això, començar, com aquell qui diu, a marcar tendències aquí a les Terres de l'Ebre. Si et vols posar en marxa, jo m'aparto, i a partir d'aquí, quan la realització estigui preparada, quan vulgueu. En sudor, los bikinis te quedan mejor. Tú eres mi amor, mol, mol, mol. Cada vez que veo ese booty yo me quedo loco. Tú le das trabajo, mami, con mucho sacoco. Como tú lo mueves en el mundo, lo mueves poco. Dale, dale, baila lo loco. Como tú lo mueves en el mundo, lo mueves poco. Dale, dale, baila lo loco. Como tú lo mueves en el mundo, lo mueves poco. Calentamiento global. Anda suelto el animal. Mano arriba el que es real. Qué calor, qué calor, en la discoteca, qué calor, yeca, para la muñeca, por favor, qué calor, en la discoteca, qué calor, yeca, para la muñeca, por favor.